Consens trencat. Aquesta és l'expressió que l'oposició va repetir dijous en diverses ocasions quan el govern del Poble Unit va tombar una moció d'Independents d'Esquerra que demanava la creació d'una comissió per determinar la futura utilització de l'edifici de l'escola Bressol a Font del Rieral. Ramon Vilageliu va plantejar la constitució d'un grup de treball format per un representant de cada partit i del govern municipal que proposés uns usos concrets per l'equipament. Uns usos, deia el text, que siguin possibles i que s'adaptin a les necessitats del poble. Ciutadans i CERC, candidatura de Progrés, van secundar sense fissures la proposta d'Independents d'Esquerra. La moció deia que aquesta comissió havia d'estar facultada per generar criteris orientats amb la realitat de Santa Eulàlia i establir un calendari de trobades amb interlocutors que portessin exemples i experiències similars als possibles usos de l'edifici. Realment, Independents d'Esquerra, a hores d'ara, estem molt decepcionats. Si no hi ha aquest procés, estem perdent-nos a mig fer. I pensàvem realment que era del tot lògic que hi hagués aquest procés, amb una comissió interna que s'obrís a les entitats i que generés doncs, unes preguntes perquè el poble pogués respondre. Avui ens han informat que no, que hi ha una empresa que ja fa temps que hi treballa, una empresa contactada amb els mitjans de la Diputació. També ens sap greu. Era necessari este tipus de comissió. Y entre todos, pues a llegar a un consenso, no solamente, mira, ahora soy yo quien gobierna, tengo mayoría absoluta y yo hago y deshago como a mí me da la gana, así de claro. Entonces, la propuesta de Esquerra nos parecía coherente, lógica, nos parecía que era necesaria. Esta moció buscava, sobretot, mantenir el consens entorn un problema que ha sigut molt greu en el nostre poble, que va causar una divisió i que fins i tot m'aventuro a dir que és el responsable dels orígens, en part, de Poble Unit. Quin ha estat el problema? S'ha perdut el consens, un consens que s'ha seguit durant tot el procés de solució de les obres de l'escola Bressol i s'ha perdut el consens i el compromís explícit que se'ns va donar de que els usos també es consensuarien conjuntament. Independents d'Esquerra i CERC, candidatura de Progrés, pensen que aquesta comissió hauria hagut de fer la mateixa tasca que el Consell de Medi Ambient amb el porta a porta. Tot i això, CERC-CP i Ciutadans van criticar el sistema de votació d'aquest procés participatiu, la papereta informada de valor doble. Dijous, a l'altra banda de la balança, Poble Unit va manifestar que hauria preferit evitar aquesta imatge de divisió política pels usos de l'edifici de l'escola Bressol. El govern va afirmar que li hagués agradat poder consensuar una moció d'aquesta magnitud, però que no s'havien pogut intercanviar punts de vista abans de la sessió. Sobre el consens perdut, l'alcalde va subratllar que no s'ha trencat res i que confia que l'acord polític arribarà quan s'iniciï el procés participatiu. Nosaltres la proposta que tenim és que hi ha una gent especialista que a més treballa amb Diputació que ens aportarà com ha de ser el procés participatiu i com l'hem d'encarar perquè tota la gent pugui dir la seva, tota la gent pugui participar i al final el resultat final sigui una necessitat del municipi i que la gent del municipi hagi escollit la necessitat aquesta, que real, perquè bueno, pugui donar el que seria vida a l'edifici Font del Rieral. L'ensenyament, amb la pujada en funcionament de l'escola Bressol a Font del Rieral com a recurs públic, era un dels aspectes destacats del Pla d'Actuació Municipal que Poble Unit i Independents d'Esquerra van signar fa 3 anys i mig. La formació de Ramon Vilageliu va assegurar dijous que la negativa a constituir una comissió municipal per determinar els usos obre una esquerda amb l'equip de govern.